Cero, hem agraït que ha tingut aquesta panoràmica preciosa i hem vist una mascleta explosiva. Jo la veritat és que no entenc molt de mascletes, però hi ha qui m'agraden, qui no m'agraden, però en tot cas està segut explosiva i ha tingut molta traca i molt concentrada, el qual està molt bé. I anem a gaudir d'unes festes falleres impressionants. La veritat és que som el poble més gran del món en organitzar-nos de cara a la festa, ja siguin falles, fogueres, moros i cristians, gallates, de tot, tenim de tot, però som un poble que no entenem la festa sense la música i per això tenim tantes societats musicals, és una cosa impressionant. Anem a fer unes festes